Hola, sóc Blue. Avui fa 3 anys que la meva germana bessona va morir. Em sento sola i trista. Els meus pares, per raons de feina, tenen que marxar a les voltes de Nadal. Com són 4 germans, han hagut de contractar un cangur. Encara em trobo més sola. Per sort, apareix a la meva vida en Jos, el meu nou veí. Amb ell comparteixo molts moments, com dinar, l'escola, confidències. El que en un principi era sols un amic ha acabat sent essencial per mi. Hola Flora, mira, te presento, este es un amic i te presento Flora, la meva germana. Però em torno a quedar sola, perquè en Jos i la meva germana gran, la Flora, s'enamoren. Damunt de Nadal i el cangur marxa amb la seva família. Els pares encara no tornen i ha de venir la meva iaia. En Twin i la Jasmine, els meus 2 germans petits, s'escapen el dia de Nadal per anar a buscar els meus pares. La Flora i jo anem en busca d'ells, mentre que la iaia truca a la policia. Per fi, després de tot l'embolic, tornem a estar junts per celebrar el Nadal. Ja no em sento sola.